Doncs ja hi tornem a ser aquí a les Comes amb el resultat, amb el que ha acabat la primera part d'Igualada 0, F2 amb els 2 gols d'Oriol. Sembla ser que hi ha hagut un canvi en files igualadines, ha marxat el dorsal 18 Pol Piqué i ha entrat en el seu lloc el dorsal 11 Pol Schaffer. Per part de l'equip visitant continuen els mateixos 11 jugadors que han començat el partit. D'esquerra a dreta jugant l'Igualada, dreta-esquerra l'Efo. Veurem si l'Igualada és capaç de ficar un gol per ficar-se al partit i si aconsegueix la remuntada. Atenció, l'apertura és bona cap a Schaffer, no hi ha fora de joc, primera ocasió per l'Igualada, pot fer la centrada, entra Schaffer, encararà el porter, es queda sense angle i al final Pau ha acabat aturant, ara ha aturat el joc l'àrbitre Sergi Carrero per ensenyar-li la targeta groga a Xisco per les protestes. Sembla ser que hi ha hagut alguna protesta per reclamar posició antirreglamentària en l'apertura de Sergi cap a Schaffer, però l'extrem dret igualadí estava totalment habilitat. Veurem ara com es resol aquesta jugada. Serà falta indirecta favorable a l'Igualada i estan Totti i Marc a prop de pilota. Sembla ser que Totti jugarà en curt perquè Marc busqui porteria. Està tot sol Schaffer a banda dreta, el xut de Marc molt desviat i la pilota acaba sense perill pels dominis de Pau. S'escalfen dos jugadors a la banda de l'Igualada, sembla ser que són Josep i Valeri, també ho fan 3 per part de l'Efo. Pilota llarga de Pau buscant la zona de davanters de l'Efo, a punt de fer-se un embolic bíceps, pilota a peus de Jaume, a trenca Jaume jugant amb Schaffer, pentina és bona, la pilota cap a Fermín que buscava jugar amb Totti, ha tallat providencial Manzané, que sembla ser que l'Igualada ha sortit endollat com a l'inici de la primera meitat. Veurem si aconsegueix fer el primer gol. I va Schaffer, pilota que buscava a Fermín, ha tallat l'Efo, atenció, pilota rebotada dins l'àrea, podia guanyar-la Schaffer, que està molt participatiu en aquests minuts inicials d'aquesta segona meitat. Surt a la contra l'Efo, pilota cap a Bosch, que ha caigut a terra Bosch, diu l'àrbitre que no hi ha res, surt l'Igualada jugant des de darrere, pilota llarga de Johnny, bona cap a Richard, Pau que no surt i va Richard, xuta Richard, gol, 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 gol de Richard, ha marcat l'Igualada, pilota llarga de Johnny que es converteix en una passada a Richard, dubta Pau, Richard li guanya la partida a Joan, dubta Pau, entre sortir o no sortir es queda sota els pals i Richard, després de deixar-la botar 3 vegades, engalta un xut en cama dreta creuat, enganxat al pal dret de la porteria de l'Efo i aconsegueix fer l'1-2. Només començar aquesta segona meitat pinten bé les coses per l'Igualada. Pilota a punt de recuperar-la Totti, la pressió de Totti sobre Xisco, fica el peu Totti, se l'acaba emportant l'Igualada, però diu l'àrbitre que hi ha hagut falta en la pugna per la pilota de Totti. Serveix ràpidament a Ayala, juga l'Efo des de darrere, és Pau, amb el peu Pau, apertura per Manzané, que ve la pressió de Schaffer, Schaffer a punt d'emportar-se la pilota, l'acaba trencant al lateral esquerra de l'Efo. Atenció, pilota cap a Richard, frontal d'àrea, l'apertura és bona, atenció, Richard s'afavoreix del rebot, centrada de Richard, ha tallat Joan, ha sortit endolladíssim l'Igualada, ha d'aprofitar aquesta
dinàmica a l'Igualada per intentar buscar el gol de l'empat ràpidament, perquè ara mateix l'Efo està fora del partit. Totti, indica jugada Totti. Veurem la jugada d'estratègia de l'Igualada. La centrada Totti busca el segon pal, surt Pau, se li escapa la pilota, no hi ha falta, diu l'àrbitre que sí. Finalment ha indicat la falta en el salt de Joni amb Pau. Atenció, Pau, que s'encara amb Joni. Es queixa el porter de l'espatlla dreta. I l'Igualada que està rondant la porteria rival en busca de l'empat a 2. Mira què et diuen de la pilota. Servirà Pau la falta, pilota llarga de Pau buscant el cap de sort, talla Vice, pilota cau a dominis de Guille, la trenca Guille, és bona la pilota cap a Xafer, la llitera de Xafer, la desmarcada de Richard, la veu Xafer, retalla Xafer, marxa bé, combinaven, Guillem s'equivoca però s'acaben portant Xafer novament, està molt actiu Xafer, totes les pilotes van en busca del dorsal 11 de l'Igualada que està fent molt mal, amassant en aquesta banda dreta. Richard fa la centrada, no arriba Totti, atenció que l'Efo es desplega, pot sortir al contraatac, pilota llarga de Javito buscant a Sort, sorprèn a Joni, la punxa bé Sort, i atenció a la falta de Joni, veurem la targeta de color groga, la pilotada llarga de Javito, busca l'esquena de Joni, la troba, i Sort la dorm de meravelles, i quan es disposa a encarar la porteria de Jaume rep l'empenta des de darrere de Joni que ha vist la cartolina groga. Atenció, que hi ha hagut targeta groga, targeta vermella al delegat de camp de l'Efo per insultar a l'àrbitre. I després d'aquest incident, l'àrbitre es disposarà a col·locar la barrera a la distància correcta. Jugada de perill favorable a l'Efo. Fora bo que no acabés en gol, ja que l'Igualada ha sortit molt endollat en aquesta segona meitat. Es prepara Sort, també està Uriel, autor dels gols, i va Sort, busca el xut, està bé ja a la tanca ofensiva, pot fer la centrada Sort, acaba picant la pilota, tallat bé Vice, pot sortir a la contra, la trenca Fermín, i va a la cursa de Richard i també de Xafer, lluita Richard, se l'emportarà Richard, quina lluita Richard, atenció, va fer la centrada, està tot sol al segon pal, Borja, la pilota l'ha acabat tallant Manzaneque, però la idea de Richard era boníssima. Servirà de banda Guillem, demana lloc a l'àrbitre, es prepara per penjar-la dins l'àrea, ho fa Guillem, busca el cap de Fermín, la guanya Manzaneque, li cau a Guillem, fa la retallada de Guillem, pot fer la central, línia a fons, juga amb Fermín, Fermín centra! Atenció, que hi ha hagut un refús, i ha caigut la pilota de mans de Pau, talla bé Marc, pilota a peus de Totti, ha recuperat l'Igualada ràpidament, Totti que trepitja, a punt de perdre Totti, però la pilota ha estat finalment favorable a l'Igualada en servei de banda. Serà Marc qui serveixi de banda, es prepara, sembla ser un triple canvi a les files de l'Efo, ficava el cos Totti, no s'ha pogut emportar, lluita Totti, deixa la planxa Totti, diu la letra que no hi ha res, Vice la guanyarà, rep la pressió de Sort, combina amb Jaume,
controla Jaume, té temps per pensar-se i per buscar aquesta passada boníssima cap a Richard amb Schaffer, Richard continua, s'ha deixat la pilota endarrere, Richard, però la pilota ha estat favorable a l'Igualada en servei de bandes, preparant el dorsal 9, el 14 i el 16, són Joel, Aaron i Mamadou, i els substituïts, veurem, sembla ser que un és Massana, l'altre és Xisco, i el tercer és el dorsal número 17, Sequera. Cames fresques al mig del camp, en punta d'atac per part de l'Olesa, també a banda esquerra, on Schaffer estava fent molt de mal al lateral esquerra de l'Efo. És allà l'ara que ocupa aquest lateral esquerre i s'emparellarà amb Schaffer. Serveix Guillem, pilota dins l'àrea de Guillem, la lluita Borja, l'acaba trencant la defensa de l'Efo, pilota recuperada Sergi, atenció Sergi que busca la centrada, Sergi al segon pal, no hi ha ningú, arribarà tot i a lluitar-la, pilota dividida dins l'àrea, Sulpau i atrapa. La trenca Pau buscant sorprendre, a punt d'emportar-se la Joel, va guanyar finalment l'Igualada, Guillem tira un barret, intenta marxar Mamadou, la lluita Joel i li afavoreix la pilota. Pilota buscant a Joel, la descarregava amb el cap, no ha trobat a Mamadou que està actuant d'extrem esquerra. Joel que ho fa de punta i Aaron sembla ser que ocupa la posició de lateral dret. Pilota favorable a l'Igualada, hi ha hagut falta en la lluita per la pilota, servirà Sergi. Dubta Sergi si fer un curo en llarg, ho fa finalment en llarg, buscant l'esquena d'Ayala, la troba, és Fermín que buscava la retallada i treu un córner. S'apropa Toti a fer el servei de cantonada. Veurem si la jugada ara és bona i favorable als interessos igualadins. S'apropa Borja, fa la centrada, ha tallat amb el cap Manzané, que pot sortir a la contra l'Efo, es desplega l'atac visitant, atenció, pilota cap a Sort, és un 2 contra 2, Sort que marxa amb un detall tècnic brutal, arriba Joni a la cobertura, continua Sort, fa la central, segon pal, arriba Mamadou, no ha trobat el cap de Mamadou perquè Sort havia fet una jugada boníssima, torna a centrar Mamadou i Sort, gol! Estava tot sol Sort i fa l'1-3, quan millor estava jugant l'Igualada, s'adorm l'Igualada en el replegament defensiu. Sort fa una jugada brutal per banda dreta, busca la centrada cap a Mamadou no troba la rematada però es fa amb la pilota, torna a fer la centrada i sol al centre de l'àrea, arriba Sort i remata a plaer amb el cap i fa pujar l'1-3 al marcador. Quan pitjor ho estava passant al conjunt de l'Efo, es troba amb aquesta jugada de contraatac i castiga a l'Igualada amb l'1-3. Queda molt temps però perquè el conjunt de Salva continua reaccionant, nova pilota buscant l'esquena d'Ayala, la troba, és Schaffer, que està molt encertat en aquesta segona meitat, juga amb Fermín combina amb Borja amb Schaffer, és Fermín arriba a línia de fons, pot fer la centrada endarrere, està mereixent el segon l'Igualada i serà novament servei de cantonada, ha de tenir precaucions també l'Igualada en zona defensiva, perquè si no, en una contra podria matar definitivament el partit l'Efo. Fa la centrada Toti buscant el punt de penal, la rematada fora! Ha trobat el cap de Marc, però la rematada de Marc
no ha trobat la porteria. Pau ha quedat a mitja sortida i la rematada de Marc ha marxat per sobre del travesser. Serà Manzaneque qui serveixi de porteria, buscant un xut més potent que el de Pau. Talla Johnny amb el cap, atenció que no hi ha fora de joc i la pot aprofitar Richard, però arriba Manzaneque per tallar. La pilota que s'acaba perdent, servei ràpid, Schaffer cap a Richard, arriba Ayala per pugnar amb Richard, Richard línia a fons, trepitja Richard i treu un córner. Doncs no, servei de banda finalment per l'Igualada, semblava que s'havia perdut per línia de fons, la penjarà a l'àrea Guillem, busca el cap de Richard, intenta pentinar Fermín, embolic dins l'àrea, caigut Manzaneque i ha indicat que hi ha hagut falta de Schaffer. Es prepara Valeri, aquest jugador cadet que ha pujat per reforçar aquest juvenil de l'Igualada amb el 12 a l'esquena. Valeri, un punta molt agressiu, molt lluitador. Atenció Richard, Richard que està en porta, rep l'ajuda de Fermín, descarrega Richard cap a Fermín, Fermín al lateral de l'àrea combinava amb Richard, a tallar Lefo i la pilota que acaba sortint enganxada al banderí de córner, però és servei de banda. Hi ha moviment per part igualadina, no veu clar Guillem, finalment serveix en curt cap a Fermín, busca la centrada de Guillem, s'estavella en el cos de Manzaneque i serà novament servei de banda. La penja ara Guillem, busca pentinada Fermín, la guanya Sergi a frontal de l'àrea, l'apertura era cap a Guillem, atenció que ha tallat, Ayala pot sortir a la contra, bé Sergi ara, llegint el moviment d'Ayala, se l'emporta l'Igualada, Guillem la pica bé cap a Sergi, la centrada de Sergi, surt Pau i atrapa. La centrada primera de Sergi no ha estat precisa i ha acabat de treballar amb Pau sense problemes. Juga des de darrere Lefo, busca la pilota llarga cap a Sort, fica el peu John i talla. Hi haurà canvi en files igualadines. Marxarà al dorsal 8 Sergi, que ho fa per l'altra banda, i Valeri, que jugarà en punta amb Richard. Veurem com s'organitza l'Igualada. Juga Javito, Javito frontal a l'àrea, tot sol Javito, continua Javito, obrirà cap a Mamadou, Mamadou intenta retallar cap a dins, li aguanta Guillem, busca la pilota, filtrar cap a Joel, buscava el xut Joel, pilota rebotada, acaba a peus de Javito, Javito segueix endarrere cap a Ayala, Ayala fa la centrada, buscant a Joel que descarrega cap a Mamadou, Mamadou el xut fora! Ho ha fet de meravella Joel, ha descarregat d'esquena a porteria cap a l'arribada de Mamadou i el xut de Mamadou no ha trobat porteria per ben poc. Sembla ser que Borja ocuparà la zona de mitjos i Valeri acompanyarà en punt d'atac a Richard. Sobrepassem ja el quart d'hora d'aquesta segona meitat, continua l'1-3 favorable a l'Efo. El gol de Richard que ha fet somiar l'Igualada, però en una contra l'Efo Sort ha fet el 1-3, ha ficat bé el cos Valeri, se l'emporta l'Igualada, juga Borja, Borja l'apertura cap a Guillem, és bona, pot fer la centrada de Guillem, arribarà a taponar Bosch, s'ha dormit Guillem i ha arribat en l'ajuda defensiva Bosch. Servirà Guillem davant de la penja dins l'àrea, la lluita Richard, se l'emporta Richard, Richard rep la falta però diu l'àrbitre que continuï el joc, l'apertura de Marc és bona, cap a Schaffer que ha canviat de banda, Schaffer busca el xut, molt difícil, la pilota que s'acaba perdent molt desviada per línia de fons.
Servirà Manzaneque, la trenca Manzaneque buscant línia de mitjos, salta sort, la guanya en Fermín, la pilota queda en un globus, la lluita Guillem, novament pilota a l'aire, i Fermín que l'acaba tocant amb el cap però no està precís, i li entrega l'esfèrica a Lefo. Talla ara Vice, Totti, no l'acaba de tocar bé Totti, pilota a peus de Guillem però el seu control no ha estat bo, la guanya Fermín, la baixa amb el pit, busca la pilota llarga cap a Richard, és bona, amb avantatge Joan, ha tallat Joan, la lluita Richard, la falta de Richard sobre Joan, Joan que guanyarà uns segons a terra, l'àrbitre considera que hi ha hagut falta i ja està. I la pilota favorable a Lefo, que servirà Manzaneque. Manzaneque buscant la pilota a l'eix de l'atac, ha tallat Johnny, però la pilota torna a recuperar Uriel, apertura cap a Javito, la dor molt bé Javito, atenció al detall tècnic de Javito, ha arribat l'ajuda de Johnny per tallar, però Javito havia marxat amb un gest tècnic molt bo de Marc. Serveis davant de Marc, Schaffer s'equivoca en l'intent de prolongar la pilota i servirà Aaron de banda. Passen els minuts, sembla ser que l'ímpetu inicial de l'Igualada ha quedat apagat amb l'1-3 de l'Efo, però queda molt de temps i un altre gol ficaria de ple al conjunt de Salva en el partit. És Borja qui servirà de banda, ho fa ràpid cap a Valeri, arriba a línia de fons Valeri, fica el cos Valeri, se l'emporta Valeri, intentar combinar amb Guillem, s'equivoca Guillem i arriba Richard per tallar. Serveis en llarg, Ayala acaba trencant buscant la cursa de Mamadou, la deixa botar Vice, protegirà la pilota i servirà el propi Vice de banda. Pilota cap a Fermín, Fermín que lluita amb sort, s'intenta portar Fermín, hi ha falta de sort. Vice que juga en curt cap a Johnny, Johnny combina amb Marc, Marc per dins cap a Totti, Totti marxa d'Uriel, combina novament amb Marc, Marc a banda esquerra amb Totti, Totti busca combinar amb Schaffer, ha ficat bé el peu Aaron i ha tallat. Servei ràpidament Totti, atenció, Valeri dins l'àrea, Valeri pot marcar, fa la centrada quan tenia opció de xut, ha buscat la centrada cap a Richard, se l'emporta Fermín, cau a terra Fermín, Fermín que està actuant com a interior en aquests darrers instants, hi ha hagut falta sobre Fermín, Guillem servirà aquesta falta, buscarà la pilota a l'olla, penja Guillem, la pilota que acaba arribant a mans de Pau. La trenca Pau buscant el cap de Joel, se l'acaben passant Vice, atenció Mamadou dins l'àrea, tallat Guillem, surt Jaume i atrapa. Juga en llarg Jaume buscant la zona de Richard, però acaba tallant bé Lefo, juga al lateral esquerre Ayala, s'equivoca amb el control Mamadou. Serveis Vice, buscant a Richard, fica el cor Richard, arriba Manzaneque per tallar, ja ha guanyat uns metres l'Igualada, i ja està en zona de perill. Serveis Guillem, en curt cap a Borja, a punt de perdre l'Igualada, acaba perdent el conjunt blau. Passen els minuts, l'Igualada que sembla que no pot reaccionar després d'aquest 1-3. S'equivoca Vice, però arriba Johnny per corregir l'error del seu company. Hi havia fora de joc de Richard.
Quan hi haurà canvi en files de l'Olesa. Marxarà el capità Roger Sort, l'autor del 1-3, i entrarà amb l'11 Jorge. Es pren el seu temps. Sort. Reclama la banqueta igualadina que hi ha una pèrdua de temps clara, a punt d'arribar al minut 25 de joc d'aquesta segona meitat. Quedaran 20 menys l'afegit. Marxa Sort i entra Jorge en el seu lloc. Cames noves, cames fresques per la punta d'atac de l'Efo, per intentar castigar l'Igualada en algun contraatac. Manzaneque, que busca la pilota llarga, acabarà dominis de Jaume. Pilota llarga de Jaume, busca la zona de Valeri, la pot guanyar Richard que salta amb Manzaneque. Pilota de Guillem, que no troba companys, surt Uriel des de darrere, pilota oberta cap a Jorge, primera pilota de Jorge. Atenció que desplega l'atac de l'Efo, pot ser bona aquesta ocasió per l'Efo, i va Javito, fa la centrada, busca el segon pal, massa forta, no arribarà Mamadou i serà servei de porteria. Jaume, que jugarà en llarg, buscant a zona de mitjos, saltarà Fermín, no l'acaba de pentinar Fermín, però s'ho fa Richard, se l'emporta Borja, hi ha hagut mans de Manzaneque. I posarà la pilota en joc l'Igualada. Hi ha hagut groga, sembla ser que per allà la que no està qui ha comès la falta, però sí que hi ha hagut alguna protesta del lateral esquerre de l'Efo. Veurem si ara pilota aturada de l'Igualada és capaç de retallar distàncies. Serà tot i l'encarregat de posar la pilota en joc. Pilota cap a Richard dins l'àrea, pot buscar el xut Richard, ha tapat bé Manzaneque, la jugada estratègia de l'equip igualadí, indica ara Aroni Vice, pilota favorable a l'Igualada, serveix ràpidament Vice, l'Igualada un pèl desorganitzat ara, atenció que pot sortir a la contra l'Olesa, acaba tallant Joni, li surt una passada cap a Xafer, pilota interior cap a Guillem dins l'àrea, el xut a Guillem, gol de l'Igualada, marcat Guillem, ha retallat distàncies, l'Igualada 2-3, la pilota de Xafer, que feia estona que no entrava en joc, la torna a tocar Xafer, torna a crear perill en favor de l'Igualada, i Guillem, que apareix com a davanter centre, sorprenent a la defensa de l'Olesa, despenjant-se de la seva posició de lateral, i Guillem, que sorprèn a Pau fent una mitja vaselina i el va per dalt. L'Igualada que torna a ficar-se la plena al partit. Veurem com gestiona ara aquests 20 minuts que queden el conjunt de Salva i com ho fa també l'Efo. Ha de prendre ara precaucions l'Igualada en zona defensiva. Atenció que recupera l'Efo, Joni, pot ser bona aquesta de pilota cap a Valeri, Valeri davant de Pau, surt Pau ràpid i atrapa. L'Igualada ara que està molt abolcat, atenció, pilota recuperada per l'Igualada, és Borja, l'apertura cap a Guillem, Guillem l'autor del 2-3, descarregava Fermín, pot fer la centrada, Fermín arriba a línia de fons, busca la centrada, segon pal, arribarà Valeri, despenjava Valeri, torna a recuperar Xafer, Xafer a cama canviada, fa la centrada, arriba Guillem, pilota cap a Fermín, diu l'àrbitre que hi ha hagut falta, ha quedat invalidada la jugada, però l'Igualada està molt abocat a l'atac, està prenent molts riscos i un gol ara de l'Efo seria
un cop molt dur, però és el que li queda a l'Igualada buscar el tercer. Surt el dorsal número 20, Cristian, en lloc d'Ayala, cames noves en defensa i marxa Javito, aquest hàbil jugador en banda dreta, ha entrat en el seu lloc, Xavi amb el dorsal 6, talla Totti, acaba refusant Vice, se l'emporta Borja, Borja intenta marxar del seu defensor, Totti juga amb Vice que rep l'entrada de Bosch, diu l'altre que no hi ha hagut res, sinó que ha sigut pilota favorable a l'EFO. Servirà Aron, que ara juga de lateral esquerra. Aron que busca Mamadou, arriba Joni a tallar, protegir la pilota de Joni, acaba controlant el capità igualadí, és Vice qui juga per dins amb Fermín, Fermín intenta marxar, rep la falta d'Aron, finalment ha tallat Aron, atenció, s'ha d'intentar servir ràpid, Guillem, atenció a l'entrada d'Aron, veurem el color de la targeta i serà groga per Aron. L'entrada d'Aron molt lletja, ha tallat amb el peu Aron però ha deixat la cama i ha impactat amb el genoll de Guillem, que s'ha pogut fer molt mal, li ha clavat els tacs al genoll el número 17 de l'Igualada, Guillem. Quan a banda estan preparats el dorsal 21 Josep i el 18 Pol Piqué, que tornarà a ingressar al terreny de joc. Veurem qui són els substituïts. Superem la mitja hora de joc d'aquesta segona meitat. Queden una mica menys de 15 minuts, més l'afegit. L'Igualada, que té temps de fer l'empat a 3. Es recupera Guillem, veurem si pot continuar. Sembla ser que en principi ho podrà fer. I Joni penjarà la pilota a l'àrea. Se te va a subir al campo de la distinta. ¿Eso no te lo sabes o qué? La línia de l'EFO que la tira molt amunt, buscant que no creïn gaire perill a la seva zona defensiva, i va Joni, la penja, entra Totti i Valeri, atenció Valeri que la lluitarà, però surt Pau i atrapa. Pilota oberta, ràpida per la cursa de Xavi, pilota cap a Jorge, no hi ha fora de joc, és un 3-2, ha tallat Vicenç, providencial. Vice que la treu bé cap a Fermín, Fermín que es mou per tot el camp, és Totti l'apertura cap a Valeri, és bona, i va Valeri en cursa amb Joan, lluita Valeri, fica el cos Valeri, se l'emporta l'EFO, surt des de darrere Bosch, l'apertura és boníssima cap a Mamadou, està trencat el partit, l'EFO pot aprofitar, també ho pot aprofitar l'Igualada, atenció que marxa Mamadou, bona la passada cap a Joel, quina ocasió tan clara, quina mà de Jaume que ha evitat el quart. La jugada boníssima de Mamadou, marxa de Vice, la pilota filtrada per la desmarcada del capità Joel, i el xuc creuat de Joel fica bé la mà a baix. Jaume i evita el 2-4 de l'EFO. El servei de cantonada de l'EFO, busca el cap de Joel, acaba impactant amb la pilota Joel, però no troba porteria. És Vice qui s'emporta la pilota, combina amb Richard, intentava descarregar, s'equivoca Richard, que li pesa una mica les cames. És Borja un dels substituïts, l'altre serà Marc. Veurem com s'organitza l'equip, sembla ser que Pol Piqué pot ocupar zona de mitjos i Josep serà al lateral esquerre. Marxen Marc i marxen Borja. Bona feina de Borja en aquesta segona meitat, també Marc en la primera meitat, on ha estat molt més actiu, lluita a Richard, cau a terra Richard, pilota dividida, la lluita Fermín, la guanya Pol,
se la pot emportar Uriel, ho aconsegueix Uriel, lluita amb ell Totti, continua Uriel a la pilota, apertura cap a Mamadou, està tot sol, Mamadou arriba Guillem per tallar i hi ha hagut falta a sobre de Mamadou. Que bé ha estat Guillem, però estava tot sol Mamadou. Pilota llarga de Johnny buscant el cap de Richard, no el troba, sí troba l'apertura de Fermín cap a Xafer, que ara ha vingut a banda dreta on ha fet més mal, Xafer continua, falta de Manzaneque i serà cartolina groga. Manzaneque que ha trebat a Xafer, serà un minicorner per l'Igualada. Xafer que ha canviat ara a banda dreta i la primera que ha tingut ha creat perill. Jugada en favor de l'Igualada, jugada de perill favorable als interessos igualadins. Totti penjarà la pilota a l'olla, puja les torres igualadines, es queda a la frontal Pol Piqué i també Josep. Moviment dins l'àrea, penja Totti buscant el punt de penal, Richard no troba la rematada, la lluita Johnny, evitarà que surti, i l'àrbitre que no, que ha sortit i serà servei de porteria. Deu minuts per arribar al 45. L'Igualada tot cor que busca l'empat davant un gran equip com és l'Efo. Tallarà Xafer, se li escapa la pilota a Pol Xafer, servei d'en llarg Aron buscant l'esquena de Guillem, però no es deixa sorprendre el lateral dret igualadí. Pilota lluitada per Xafer, se l'emportarà l'Igualada en servei de banda, és Guillem, deixa cap a Pol Piqué, que no ha estat gaire format a la primera meitat, en aquesta primera intervenció de la segona tampoc ho ha estat. Serveix Aron de banda, busca Mamadou, que fica el cos, se la pot emportar Jorge, lluita Guillem amb Jorge, la pilota acaba sent favorable a l'Igualada. Hi haurà groga per Jorge per desplaçar la pilota i pèrdua de temps, targeta groga per l'11 del conjunt de l'Olesa de Montserrat. I Guillem servirà novament de banda per l'Igualada. Ha de fer un últim esforç aquest juvenil A de salva per aconseguir l'empat. Pol Piqué se l'emporta Totti, és Xafer en punt d'emportar-se la pilota que la guanya Guillem, finalment la baixa a terra. Oh, quina agressió! L'agressió d'Aron a Richard, veurem a veure el color de la targeta, si és groga, sembla ser que és la segona a Aron, però podia ser targeta groga directa, vermella directa, i li ha mostrat la targeta groga i sí, era la segona. El jugador Aron es queda amb un jugador menys. L'escola de futbol d'Olesa de Montserrat i l'Igualada que jugarà aquests darrers instants el que queda de partit, més l'afegit amb un jugador més. Veurem si el conjunt de Salva és capaç d'aprofitar aquesta superioritat numèrica i aconseguir el gol de l'empat que s'està mereixent en aquesta segona part. Totti i Guillem junts al costat de la pilota. Servirà Totti o Guillem, veurem. O si busca una jugada d'estratègia. I va Guillem, passa de llarg Guillem.
busca la pilota Totti a Guillem, li caurà novament a Totti, pot fer la centrada, a veure si ho fa, busca Valeri que el colpeja amb el cap, però no troba porteria, la rematada del punta igualadí, i Pau que es pren el seu temps per servir de porteria. 2-3 guanya Lefo, deixa que el servei sigui per Manzaneque i veurà la targeta groga. No sabem si Pau o Manzaneque, si és Manzaneque serà la segona, si és Pau serà la primera. La targeta groga que serà pel porter sembla ser, groga pel porter, perquè si hagués estat per Manzaneque s'hagués quedat amb 9 jugadors Lefo. La groga per Pau, per pèrdua de temps. Ara servirà Manzaneque. Pilota llarga de Manzaneque buscant la punta de Jorge, saltarà tot i a mi, la guanya amb el pit. Però se l'acaben portant Lefo, atenció, apertura cap a Mamadou, Mamadou encararà Guillem. Guillem surt al seu pas, continua Mamadou, Mamadou retalla, busca la centrada, xut, i Vite, que estava tot sol, l'acaba trencant, no vol complicacions. Servei de banda per Lefo. Arribem al 40. Discussió ara de Chafe i Joan. Servirà Joan de banda. Jorge rep la pressió a Fermín. Fermín a punt de recuperar o aconseguir l'igualada. És Pol Piqué. Pol Piqué que continua. Johnny la trenca buscant la cursa de Valeri. Pot ser bona. Tallat amb el cap. Cristian se l'emporta l'igualada. Buscava una passada interior cap a Valeri. Valeri no ha llegit la intenció de Vice i Pau que perd uns segons. Servirà en llarg Pau, pilota llarga buscant el cap de Jorge, ha tallat Johnny ben col·locat, fica el cos Valeri, la guanya Xavi amb el cap combinant amb Joel que posa la directa i rep la falta de Fermín. Servirà la falta Xavi. 4 jugadors de l'EFO que ara no pugen a la rematada. Prefereixen guardar la roba darrere i no veure sorpresos en una possible contra. Atenció a la centrada! Quina aturada! Quina doble aturada! Hi ha un gol, atenció a l'agressió final de Uriel. Veurem que acaba indicant l'àrbitre. La doble aturada de Jaume ha estat brutal, però Uriel ha arribat des de darrere, ningú el marcava i ha ficat la puntera. Ha sigut Jorge finalment, el dorsal 11, qui tenia una targeta groga i que ha exhibat un cop de puny a Jaume. Veurem si li mostra la segona targeta groga, que seria expulsió. Aconsegueix l'EFO el 2-4, aconsegueix el gol que sentencia definitivament el partit. Queda molts pocs minuts de partit. L'àrbitre que ha pres una decisió salomònica, no ha tret targeta a cap dels dos jugadors que s'han trobat a l'embolic, i l'Igualada que intentarà buscar el tercer a la desesperada, però queda molt poc temps i aquest gol ha fet mal. Servei de banda favorable a l'Igualada. A punt d'arribar al 44 de joc, quedarà un més l'afegit. Se li acaba el temps a l'Igualada, un Igualada que ha estat molt lluitador, amb molt d'acord en aquesta segona meitat, però que no ha trobat premi
la lluita Fermín, salta Richard, se l'acaben portant el 19 igual a dir, és Guillem per dins amb Fermín, pot fer la centrada de Richard, la prova, busca el segon pal, la deixa a peus de Josep, Valeri, Josep fa la centrada, s'estavella a peus de Cristian, serà córner. Veurem si aconsegueix el 3-4 i l'afegit pot tindre alguna opció d'empat d'Igualada. Juga en cor Toti a la frontària, fa la centrada, busca el segon pal, massa passada, i el partit que està morint. Lefo que s'emportarà els 3 punts de les Comes, Lefo que es col·locarà amb 48 punts i l'Igualada continuarà amb 38. Pilota llarga, buscant a Mamadou, lluita Guillem amb ell, evita que se la pugui emportar Mamadou Guillem, pilota Fermín, rep la falta de Joel, però deixa seguir el joc l'àrbitre, ara Xavi ha comès falta sobre Pol Piqué, servirà Johnny, a prop de línia de mitjos, entrem en temps afegit ja, pilota llarga de Johnny buscant la punta dreta d'atac, on rep Josep reconvertit extrem, Vice endarrereix cap a Johnny, puja Guillem també a l'atac, Johnny l'apertura cap a Fermín, ha tallat Joan amb el pit, la trenca Joan, la lluitarà Bosch i Jorge, l'acaben portant Vice, deixa cap a Josep trepitja, marxa bé de Cristian, continua Josep, intenta fer la passada cap a Valeri, s'ha equivocat en la passada i la pilota que s'acaba perdent per línia lateral. Cristian servirà de banda quan el partit està a punt d'acabar. Pilota buscant a Jorge, lluita amb Vice, se l'emporta Jorge, continua Jorge, es plantarà de banda, Jaume surt, Jaume se l'emporta Jorge, pot fer el 5è Jorge, el xut, que no ha estat xut ni ha estat centrada, i a porteria buida Jorge ha acabat de perdonar el 2-5, l'Igualada trencat, l'Igualada que està desitjant que acabi el partit. Jaume que servirà en curt cap a Guillem, rep Guillem, 2-4 al marcador, pilota llarga de Guillem buscant a Valeri, ha tallat Joan al cap, això s'emporta Igualada, i Richard fa la centrada cap a Valeri, talla Cristian amb el cap, se l'emportarà Joel, lluita Toti amb ell, a mans de Toti, i el partit que morirà en dominis de l'Olesa de Montserrat. Pilota llarga de Manzaneque buscant a Jorge, salta Jorge, la guanya Johnny, pilota que cau a mans de Jaume, pilota llarga de Jaume buscant el cap de Valeri, intenta guanyar Pol Piqué, s'ha intentat emportar Pol Piqué, finalment ha arribat Manzaneque per tallar, acaba trencant Manzaneque a servei de banda, Vice que serveix de banda buscant a Toti, talla amb el cap Cristian, l'àrbitre que es mira el crono, serveix novament Vice, cap a Pol Piqué, pilota d'interior cap a Valeri, i hi ha hagut posició antirreglamentària de Valeri. Serveix en llarg Manzaneque, talla Johnny amb la mà, serà targeta per Johnny i serà expulsió pel capità igualadí. Expulsió tonta de Johnny.
per tallar la pilota amb la mà tenia groga, el capità igual ha dit desquiciat, i els dos equips que acabaran amb 10 jugadors. Pilota penjada d'Uriel, a dins l'àrea, salta Xavi, s'emporta Jorge, el xut de Jorge, quina aturada de Jaume, que acaba d'evitar el cinquè, quan l'àrbitre indica que ja s'ha acabat, que ja n'hi ha prou, a final del partit amb la victòria per 2-4 de l'EFO, que aconsegueix emportar-se els 3 punts de les Comes, i l'Igualada molt volantoriós, que ho ha intentat tot en aquesta segona meitat. Doncs això ha estat tot des de les Comes. Ens despedim ja d'aquesta retransmissió. Fins la propera.